Vaig presentar-me a Fallera Major de Torrent perquè a casa les falles es viuen com en el dia a dia, no? És una forma de viure i una forma de ser família. I jo volia també saber el que era sentir aquesta setmana, viure amb les meves companyes aquests 5 dies que ens donaven l'oportunitat de créixer com a falleres, per tindre una experiència fallera que em donava l'oportunitat de ser millor fallera. Jo me vaig presentar perquè crec que és un privilegi ser Fallera Major de Torrent, ja que la meva família també ha estat en les falles molt present. La meva mare i la meva germana han sigut cor i jo també volia viure aquesta experiència i perquè també era un dels meus somnis després d'haver sigut Fallera Major infantil de la meva comissió. Que sigues tu la representant i que el que tu facis condiciona en molts aspectes el que fa la gent, te dona molt de respecte. Jo sent agraïment i orgull, pensaves que no podia arribar, però arribat, aleshores me sentís molt orgullosa i molt agraïda de tot el que m'està passant. A casa tots som o hem sigut fallers. Que jo tinc la sort de que per part de mon pare i per part de ma mare tots som fallers, tots viuen les falles i tots treballen molt per les falles. La meva família també som fallers i com ha dit Sara també la meva és una forma de viure per a mi les falles. Jo sense les falles la veritat és que no podria viure sin elles i gràcies als meus pares estic en el món de les falles. Es compagina, en el meu cas, tenint unes companyes de treball molt bones. Tenint aquestes companyes o aquesta facilitat en el lloc on treballes és el que m'està fent compaginar este somni o este càrrec o aquesta responsabilitat que m'ha tocat enguany. El col·legi m'ajuda molt, me compagina alguns exàmens que no puc estudiar, el meu temps lliure són les falles. És la crema, perquè pense que els fallers ressorgim de les flames i que després de 2 anys puguem tindre aquest moment de cremar tot el treball que s'ha estat fent durant tant de temps és per a mi el moment més important de les falles i de fet és el nostre signe, si no cremem no som falles. Jo, al igual que Sara, la crema m'agrada molt des de molt xicoteta. Crec que és un acte molt important per als fallers, com ha dit Sara, que ressorgeixen de les flames, i també la crida, perquè és el començament de tot, d'un any que estem esperant els fallers a que aplegue aquest dia, que a nosaltres el dia que esperem és intens. Nosaltres se coneguem ja fa molts anys, perquè el destí moltes vegades és molt capritxós i fa que te juntes en gent que ja coneixies però que encara te quedava molt per conèixer. Des que era molt xicoteta, perquè era un ratolinet, i la coneixia i això ha fet que ara la relació que tenim siga per a mi com una germana xicoteta. Per a mi Sara sempre ha sigut un exemple perquè sempre la veia com... Era com Sara. I com ha dit ella, ens coneixem des de fa molts anys i sempre he volgut ser com ella i sempre l'he volgut molt. Per a mi la meva cort és el meu equip. Una Fallera Major sense la seva cort no és ningú, perquè sí, n'hi ha molts puestos a les que vas a soles i no estan elles, però te fan falta sempre. Sempre diuen que tot perolet té la seva tapaoreta i per mi elles són la meva tapaoreta. Fallera Major no pot ser res en la seva cort d'honor perquè som un equip, som totes juntes. Quan acabem l'any som 9 amigues que es van conèixer al començament de l'any i ara som inseparables. Jo destacaria, i sempre ho he dit i ho he defensat, la germanor que realment sí que n'hi ha. A l'hora de la veritat, com ha passat ara, se demostra que aquesta germanor sí que existeix i que si no treballem tots a una, no arribem a un fi comú. Hem demostrat que hem treballat junts i això ha fet que avui tinguem falles. Tu vas per Torrent i tu conegues a lo millor a una d'una falla de Torrent que a l'altra i estem tots junts, que ens coneguem tots i ens apoyem tots junts, això m'agrada molt de les falles.